són propietats moltes voltes figurals, perquè quan es donava de alta catastralment algun tipus de cova, pues, en el planejament es pintava com a quadrat, però després la cova tenia la forma que tenia. Això fa que en aquest àmbit, com el de Carolines, el parcel·lari és molt difícil estimar. Sí, sí, no, no, i el Servei de Patrimoni ha informat, i no és veritat que el que vostè diu. Evidentment, els tècnics el que diuen és no podem atestiguar que aquesta parcel·la tinguem l'escritura, però no consta que siga de no consta que siga de ningú, ni ningú la ha reclamada. I jo us li dic, abans de que acabi la legislatura, aquesta actuació estarà feta. Perquè diu, vostè no sap per què no la vam poder fer. No la vam poder fer, doncs, mire, lo listo que és, podien haver buscat la solució. Però l'insistís, així hi ha hagut dos projectes. Este és el segon, i és a petició dels veïns. Perquè el primer, que no haverà necessitat aquesta modificació de planejament, i nosaltres intentem fer les coses d'acord en els veïns i d'acord en els interessats, hem adaptat el projecte i si fa falta modificar el planejament, ho farem. I l'obra es farà, li ho garantixo jo, i evidentment tindrà que engolir-se les seues paraules perquè abans que acabi la legislatura estarà aquesta connexió del carrer del doctor Buen en miniaturista Meseguer. Gràcies.